La Jordana es cultura. La Jordana es precisamente donde reside esa fuerza también, y yo nombro siempre a esta falla porque realmente son capaces de llevar adelante lo que es una obra tan importante como la que diseñó don José Alarte. La Jordana és passió per les falles. La Jordana està de moda. La Jordana és moltes coses per mi, però sobretot qualitat humana, bona gent i bons amics, a part d'uns grans falleros. Petó. Més que una falla de cine, La Jordana és una exitosa falla de sèrie que s'emet en prime time. La Jordana és respecte per la llengua. La Jordana esdevé una bona trama de novel·la. Hola, què tal? Jo sóc ja de Na Jordana, sóc membre de la falla, el que passa és que no pago, no puc pagar, perquè vaig molt malament de diners últimament, però jo com que ja tinc una mica d'arrel valenciana i és la falla que m'ha acollit, jo mort ja amb Na Jordana. Na Jordana és l'estima pel teatre. Pel teatre i per l'espectacle. Na Jordana és refugi de llibertat. La Jordana es el orgullo de la diversidad. Hermanos, me he enterado de que Na Jordana es compromiso y pasarse de la raya. Na Jordana té nom de dona. Na Jordana és combregar als xirimiters i tabaleters de tot arreu de la comunitat valenciana per fer festa de la nostra cultura popular. La Jordana és festa plena. La Jordana, Vítol, Vítol. La Jordana és imagen i poder. La Jordana és referent especial al Carme. La Jordana és la dansa que ens uneix. Si el tío que nos fuera faller seria de Na Jordana. Na Jordana és un guió ben travat per a recuperar l'essència de la nostra festa. Na Jordana ha sigut i continuarà sent notícia. Na Jordana és la triqui-traca d'esclafits que les falles necessiten. Na Jordana és tradició i modernitat. Per a les jordaneres i els jordaners, Na Jordana és un verí que duguem endins, una forma de viure. Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del amor. Valencia, tus mujeres todas tienen de las rosas el color. Valencia, al sentir cómo perfuman en tus huertos el azahar. Quisiera en la tierra valenciana mis amores encontrar. Aunque ya mi Lumière no sea valenciana, pero sí una supervedette cultural y lozana, os invito a todos en nombre de la cubana a estar este año todos con la Jordana. Facin els anys que facin, la cubana sempre estarem amb els nostres amics de Na Jordana. Moltes felicitats, moltes felicitats. ¡Viva!